Quins requisits has de complir per ser castelló o castellera? No, és que jo no sóc gens hàbil per pujar un castell. No, és que jo peso massa, és que jo tinc vertigen. I a més, no tinc gens de força per posar-me a baix i aguantar la gent. Prou, anem a pams. Si no m'han fet mil cops aquesta pregunta, no me l'han fet mai. I la resposta sempre és que cap. No has de complir cap requisit per fer castells. Bé, només un. Tenim moltes ganes de treballar en equip per aconseguir un objectiu comú. Com hem vist als altres capítols de Xerrameca Castellera, els castells tenen moltes parts, estan formats per molta gent. I més enllà de les que ja coneixes de la pinya, hi ha moltes posicions que encara no us he explicat. Calen persones més altes perquè arribin a agafar els segons. Calen persones més petites perquè amb les seves espatlles ajudin els baixos a aguantar el castell. I d'altres persones més grosses que s'encarreguin de donar pit perquè la pinya no s'obri. I moltes altres més. Tothom pot tenir el seu lloc en un castell. I no només tocant físicament el castell. Si t'agrada la música, també pots aprendre a tocar la grella i el tabal. I si tot això que t'he explicat no et convenç o no pots apropar-te a les estructures ni tocar la grella o el tabal, sempre, sempre, sempre i altres maneres de donar un cop de mà. Les colles castelleres són voluntàries i es mantenen gràcies a la dedicació i al temps de persones que ho fan de manera altruista. Per tant, sempre pots ajudar en diverses tasques de gestió que són molt importants, com per exemple temes de comunicació, administració, àrea social, sempre fan falta mans. Al final, es tracta de gaudir dels castells, des de la posició que sigui. Si tens dubtes, busca la colla castellera que tinguis més a prop, al teu poble, a la teva ciutat, al teu barri, i apropa-t'hi. Allà et resoldran tots els dubtes i t'ajudaran a trobar quin és el lloc on millor encaixes, perquè els castells tothom hi té el seu lloc.